Luna, memoria, sangre. Bravo. Aquest és el vuitè brindis que celebra el taller BDN. Aquest any el celebrem a més en connexió amb 21 països i 70 centres d'art, juntament a la convocatòria que es diu Start 17, que és la celebració, és la Festa Internacional de l'Escultura Mundial, i nosaltres farem que 12 artistes, 12 escultors, que són actualment els residents del taller BDN, exposin la seva obra al món. Mestre de taller, aquí el taller BDN, i la meva funció és assessorar els artistes que estan aquí i acompanyar-los en el seu procés creatiu, no? Una miqueta. Però en principi amb els materials que més treballo seria fusta, també la pedra, o sigui, treballo a partir de l'extracció de material d'un bloc, no? I en aquests últims treballs he estat fent una petita reflexió sobre el temps i el passat. L'obra que faig està molt relacionada amb l'espai que ha d'ocupar. Intento sempre que estigui relacionada amb l'indret. Moltes vegades són escultures que són alhora instal·lacions i que després el que queda és el registre fotogràfic. Així el que faig és integrar totes les disciplines en les que me desenvolupo millor. Ahora mismo me encuentro sobre todo muy metida en el tema cerámico, ¿no? De la escultura, y también estoy entrando un poquito en el campo de la instalación, pero siempre jugando con el material cerámico combinado con otro tipo de elementos. Actualment estic a punt de començar una nova línia de treball, però dels treballs que es poden veure aquí ara mateix, hi ha uns treballs que tenen a veure amb el món de les eines, que sempre m'han interessat, les trobo molt boniques en quant a formes i molt suggerents, a més són molt potents i s'expliquen molt bé a si mateixes com funcionen, però els estic afegint algun element simbòlic. Per exemple, doncs, tinc aquesta destral que es pot connectar amb diferents complements que són bastant simbòlics, no? Aquí tenim un cor, tenim un cap i, per exemple, una creu, no? I tot pot tenir a veure, doncs, amb coses que ens passen als éssers humans, i són unes eines que potser serveixen per treballar, però per treballar a un altre nivell més simbòlic o més autobiogràfic o biogràfic. Pues nosotros estamos haciendo jazz, el concierto se basa en una serie de piezas improvisadas, son unas composiciones que llevamos trabajando un tiempo, y bueno, tocar en este sitio es algo muy importante para nosotros porque aquí se centra todo el arte de Badalona, la escultura, tantísima gente que trabaja en el arte y lucha cada día por ello. Para nosotros es un honor tocar aquí y compartir el momento. Brindarem per una memòria sòlida, per la reconstrucció històrica de la ciutat, amb l'escultura, que és segurament una de les nostres bases principals d'aquest futur, una de les grans vies que volem portar a terme. Memoria.
Jo diria que ens estem més fixats en la reconstrucció històrica, cada vegada ens fixem més en la reconstrucció històrica i en tenir una memòria sòlida. I a més aquest any ha coincidit que ha mort el filòsof dels conceptes líquids, en Bauman, i ara nosaltres farem d'alguna manera l'acte invers, però citant-lo igualment, creant d'alguna manera consonàncies. Però sobretot per això, una memòria sòlida, política, social i sempre lligada a la ciutat de Badalona. El lema es va fer abans de la mort de Bauman, però justament no aquest any que mor Bauman, que ens va posar el lema de la societat líquida, no? Aquest concepte que ens ha ajudat tant a entendre la realitat actual, concebre l'art i l'escultura, sobretot, no? Com una presència sòlida que ens connecta amb la memòria, que ens és un fet molt rellevant i molt oportú. I aquí avui, justament, tenim dues idees importants a Badalona, una molt coincident en el calendari, que és que justament d'aquí dos dies serà aniversari del naufragi del que va portar tantes víctimes a Badalona, el naufragi que va patir, no, per una inclemència meteorològica. La societat civil ha treballat amb molta insistència perquè aquesta memòria històrica no es perdés, perquè hi fos, treballant conjuntament amb el taller, finalment es va aconseguir, no, un concurs, tenir una escultura que representarà aquesta memòria històrica i que ara ja s'està, doncs, treballant perquè ben aviat es pugui posar i pugui ser-hi a la platja de Badalona i pugui veure aquesta escultura. L'altra seria també, justament ara fa pocs dies sortia una nova associació a Badalona que recupera, posa en valor el nom de l'alcalde Xifré, l'alcalde que va ser afusellat pel franquisme, l'alcalde republicà que va ser afusellat pel franquisme i que Badalona no li té ni una escultura, ni una, no, cap placa, cap fet simbòlic que faci que la memòria, no, aquesta solidesa de la memòria sigui tangible pel carrer, i també, doncs, s'està treballant perquè això acabi sent una realitat. També estem treballant per fer una cosa molt necessària, que és un catàleg, una revisió, un inventari de tota l'escultura que tenim a la ciutat. Yo aquí en el taller BDN siempre he encontrado un apoyo muy grande, ¿no? Porque pues digamos que la gente que lo comenzó y que lo coordina, pues es gente con una amplia experiencia en el tema del arte y de la escultura, y la verdad que eso pues sí que ha sido un gran apoyo, ¿no? Para mí, desde que salí de la facultad, que entré aquí, pues ha sido una oportunidad muy, muy buena para continuar con mi trabajo. Personal. Però clar, els escultors necessitem eines, moltes vegades embrutem, o necessitem fer soroll, o necessitem maquinària, o necessitem ajuda. Llavors aquí tenim tot això, tenim uns mestres de taller que ens ajuden si tenim necessitats tècniques, tenim unes màquines que compartim, podem treballar, doncs, més o menys amb llibertat, tampoc podem embrutar, això sí, després hem de netejar i podem ajudar-nos, i sempre tenim gent, doncs, disposada a ajudar i compartir idees i processos. La veritat és que és un espai únic a Badalona i potser a Catalunya, no? Així dedicat íntegrament a l'escultura, i per badalonins com jo és tot un luxe tenir. (Música)